DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, soc Manel López i tornem els DJs de Lleida després d'uns dies de vacances de Setmana Santa, que sempre va bé, però que igualment nosaltres ens toca treballar perquè la gent pugui ballar a les diferents sales de la nostra ciutat. Avui de nou tornem amb la col·laboració del mestre Mike Platinas, que ens porta unes lletres interessants de grups molt famosos a la història de la música. J.M. Sánchez amb els clàssics ballables, novetats. Com tenim el temps que tenim, sols dos apunts importants per als DJs, i és que el programari Virtual DJ 2024 es presenta amb sincronització al núvol il·limitada i gratuïta, amb serveis com Google Drive, OneDrive, iCloud o Dropbox, permetent còpies de seguretat de biblioteques i reproducció de música des del núvol, juntament amb les millores de la gestió de llistes de reproducció i eines de mescla harmònica. Un altre gran programa amb molta història per als productors i que treu nova versió és Magix Soundforce Pro 18, que arriba amb un generador de text a veu basat en intel·ligència artificial i altres novetats, incloent-hi el mòdul de 3D Reverb i la integració amb el Storyblocks. I com sempre, ens agrada posar novetats. Aquí va la primera, i és el nou track de Serp and the Chainsmokers, amb un vídeo molt refrescant i fred. Després tornem amb Mike Platinas. When I look this good, I just wanna be bad. I know you probably heard this, but you never heard that. Did they tell you I might be out of my mind? Or I might be the reason you came in here tonight. It ain't no fun if you don't cross the line. Come and get a dick one more time. Show me how your body feels on mine. Positivament i amb moltes ganes, perquè fa molts dies que no parlo amb ell, amb el mestre Mike Platinas. Mike, bona nit. Bona nit a tothom, bona nit DJs de Lleida, bona nit Manel López Mamomo. I avui soc bona. Escolta'm una coseta, una petita introducció si no t'importa, perquè hem de dir que avui no estàs on habitualment estàs, perquè era una mica complicat, però al final li he dit, Mike, ostres, és que has estat tots els programes, faltaria una coseta que en un programa no estiguessis. I al final el Mike, com sempre, no sap dir que no, perquè no ho saps, m'ha dit que sí. I on estàs ara, Mike? Ara sóc a casa de la meva mare, a Palafrugell, a Girona, a 130 quilòmetres de Barcelona, o sigui que estic totalment, com dius tu, fora del meu hàbitat. Això d'hàbitat sona molt a nit. Habitual. Habitual, sí. Hàbitat habitual, efectivament. Però he pensat que no podia deixar d'estar, no podia faltar això que fem tu i jo cada setmana a DJs de Lleida,
de parlar de música, de curiositats musicals, i dic, hi he de ser, sí o sí. I a més, ara fa un moment comentàvem, abans de connectar, de que com estàs allà, no sols te diuen per allà Mike, sinó també te diuen... Home, perdona, a casa jo sempre he sigut el Miquelet. En Miquelet. Com passa en moltes cases. Igual que m'han dit també de tot, efectivament. M'han dit Manolito, Manolo, Manuel... Això de m'han dit de tot ha sonat una mica estrany, eh? Bueno, perquè ho he dit moltes vegades i ja amb el temps m'ha acostumat a dir que m'han dit de tot. No tan dolent com podria ser, però mira, a mi tothom em diu Mike, que per motius evidents, no? Però, de fet, la meva mare m'havia dit sempre Miquelet, i la meva família, el meu pare, la meva mare, fins als 30 tants anys, jo crec que va ser, ben bé. Però després, clar, ja va canviar el Miquel, que ja em vaig guanyar el Miquel. Ja ets una persona... Encara no fas una feina de veritat, m'imagino, no? Exacte, a veure si te busques un trabajo de verdad. Escolta'm una cosa, parlant de feines de veritat i de gent que fa coses de veritat, per què no parlem avui de lletres de cançons, lletres interessants? Vinga. A més, ho havíem comentat diverses vegades i alguna vegada ja hem comentat alguna cançoneta, sí. Però sí que hi havia una mica de compte pendent d'algunes cançons encara molt conegudes, d'artistes molt coneguts i que són bastant curioses. Sí, de fet podem fer diverses sèries de lletres perquè el missatge dintre de la música és un component molt important, excepte si és una cançó instrumental, evidentment. Però molts dels grans artistes i altres poder no tan coneguts han creat, han tingut la inspiració de fer lletres absolutament èpiques, lletres que tenen un lloc especial dintre de la història de la música, no? I avui començarem per parlar d'un dels més grans, Louis Armstrong, trompetista de jazz, el més famós de la història, probablement. La cançó... Perdó? Satchmo. També li deien Satchmo. Sí, és cert. Sí que tens raó. És veritat, Satchmo, és cert. I la seva cançó probablement més coneguda a nivell mundial és What's a Wonderful World. Quin món més meravellós. Hi ha un tros de la lletra que diu I see friends shaking hands saying how do you do. They're really saying I love you. O sigui, veig amics donant-se la mà i dient com et va? Realment estan dient t'estimo. Oh! Louis Armstrong, un dels grans genis. Aquest vídeo podria servir per enviar-li a la teva dona, no? Sí, serveix per tot. Perquè, bueno, aquí hem vist un trosset, però tota la lletra és fantàstica. Parla d'ocellets als arbres, o sigui, la lletra és fantàstica. I a més aquesta, ho dic que dir, perquè sempre em dones peu a coses que em venen, i ara fa no gaire, ho sento, Herb Alpert, que ja saps, és un artista que m'agrada molt a mi, fa no gaire va treure una versió d'aquesta cançó justament amb imatges d'ell amb el Herb Alpert. O sigui, el Satchmo, que jo sempre dic Satchmo, amb Herb Alpert, els dos allà amb uns estudis de televisió, que és igual. Pots continuar, Mike, me venen coses. No, està molt bé, està molt bé. Home, Herb Alpert també, bueno, un altre dels grans, no? Jo podria dir moltes coses del Herb Alpert i un dia d'aquestos te proposaré parlar de Herb Alpert perquè hi ha molta història al darrere. Ho farem, sí senyor, ho farem. Un altre dels, en aquest cas, grup, dels més top de la història de la música, amb la seva cançó The Show Must Go On, el show ha de continuar, evidentment estic parlant de Queen. Hi ha un tros de la lletra que diu My soul is painted like the wings of butterflies. Fairy tales of yesterday grow but never die. I can fly, my friends. O sigui, els contes de fades d'ahir creixen, però mai moren. Puc volar, amics meus. Ostres, Queen, També, moltes vegades aquestes cançons se fan
amb moments bastant crítics dels artistes i, si no recordo malament, és el cas d'aquesta cançó. Sí. Un dia parlarem de Queen, que dona per 2 o 3 o 4 programes, i explicarem moltes Ho coses. tinc aquí a la llista aquesta tan llarga. Ja arribarem, i està llarguíssim. Ui, és que el món de la música és fascinant. Anem a parlar ara d'una cançó de Marvin Gaye que es diu What's Going On? I la lletra diu, Father, Father, we don't need to escalate. You see, war is not the answer. For only love can conquer hate. You know we've got to find a way to bring some love in here today. És a dir, para, no necessitem escalar. Però és a l'escalada militar, a l'escalada de la violència que va pujant. Això és el que Veus, la guerra no és la resposta, perquè només l'amor pot vèncer l'odi. Ja ho saps, hem de trobar una manera per portar una mica d'amor aquí, avui. És un himne. També, aquest també el tallarem i s'anirà directament a les xarxes per lluitar contra aquesta història que estem visquent al món. Exacte, és un himne pacifista. Marvin Gaye. Un altre dels grans. Un altre dels grans. Anem a més trossos guapos, lletres interessants dintre d'alguns dels artistes més importants de la història de la música. Led Zeppelin, el seu tema icònic, Stairway to Heaven, escala cap al cel, esglaons cap al cel. And if you listen very hard, the tune will come you at last. When all are one and one is all, to be a rock and not to roll, and she's buying a stairway to heaven. O sigui, i si escoltes amb atenció, per fi la melodia t'arribarà. Quan tots són un i un és tot, ser una roca i no rodar. I ella està comprant una escala cap al cel. Hòstia, et quedes... Mike. Et quedes... Home, jo et dic una cosa, perquè aquí jo sempre pregunto a molta gent, tu què t'agrada, la música de les cançons o les lletres? Ai, sí senyor. I aquí estem parlant de, precisament, les persones que els agrada la lletra. Hi ha lletres com aquestes que estàs dient? Parlem de lletres poètiques, inspiradores, inspirades, que fan que tu visquis la música no únicament per la pròpia música, sinó pel missatge que conté. Altres grans cracs de la història de la música i espectaculars lletristes, a més moltes vegades molt reivindicatius, eren els Pink Floyd. I el seu tema Goodbye Blue Sky, que també és un altre himne pacifista, estem molt pacifistes avui, i fem bé. Molt. Did you see the frightened ones? Did you hear the falling bombs? Did you ever wonder why we had to run for shelter when the promise of a brave new world unfurled beneath a clear blue sky? O sigui, has vist els espantats? Heu sentit les bombes que cauen? Alguna vegada us heu preguntat per què vam haver de córrer a buscar refugi quan la promesa d'un nou món s'obria a sota d'un cel blau clar? És un himne clarament pacifista. Mare meva, no. Clarament I pacifista. és totalment poètic, inclòs amb la traducció, perquè de vegades hi ha lletres que les tradueixes i... I no queden tan bé. No, igual que els acudits, les lletres de les cançons passen. Un altre dels grans, Prince, Call My Name, es diu la cançó. I la lletra diu, What's the problem with the world today? The land of the free. Somebody lied. O sigui, quin és el problema amb el món avui? La terra dels lliures. Algú va mentir. És crítica social i política. Però també és una cosa que ens afecta una mica a tots. Prince, Inevitablement. Prince a vegades era bastant... Home, era bastant seriós i bastant canyero, Sí, tant. Uns altres dels més grans, els Stones, the Rolling Stones,
un tema d'ells que es diu You can't always get what you want. O sigui, mai pots tenir allò que vols. I la lletra diu You can't always get what you want, but if you try sometime, you find you get what you need. O sigui, no sempre pots aconseguir el que vols, però si ho intentes alguna vegada, trobes que aconsegueixes el que necessites. Ojo, El que vols, el que necessites, el que busques... És una lletra que suposa en anglès, quan te la saps, és quan trobes el significat. Però una vegada que has traduït, has de tornar a llegir una mica els texts, Perdona? O sigui que tu creus que vols una cosa, però potser si la busques, inclús si no la trobes, igual trobes una cosa que necessitaves i no sabies que necessitaves. Ostres, no? Els Stones, bé, Atenció, I ara anem al darrer trosset de lletra avui, que aquest l'he preparat expressament per tu. També diré alguna coseta. Tito Maravillas, o sigui, en anglès, Stevie Wonder. Justament aquest matí, quan feia una mica d'esport, m'he posat un dels molts vídeos que hi ha de l'Stevie Wonder, justament. I no teníem previst això, Veus? Doncs mira... M'agafes calent amb l'Stevie Wonder. T'agafo calentet amb l'Stevie Wonder. El tema es diu As, un dels seus temes coneguts, i la lletra diu Just as time knew to move on since the beginning and the seasons know exactly when to change, just as kindness knows no shame, know through all your joy and pain, and pain, that I'll be loving you always. O sigui, de la mateixa manera que el temps va saber avançar des del principi i les estacions saben exactament quan canviar, de la mateixa manera que la bondat no coneix vergonya, que sàpigues, a través de tota la teva alegria i el teu dolor, que t'estimaré sempre. Ole. Podem fer un aplaudiment? Hòstia, Stevie, Déu. Ole. A més, aquesta cançó, saps qui la va versionar també i va quedar molt curiosa? El Jordi Miquel. El George Michael. El Jordi Miquel, el George Michael? Sí. George Michael va fer una versió que a més va tindre una mica de polèmica perquè la va fer amb autotune. Amb això, amb autotunes, però a més molt exagerat. La versió és molt bona, però tenint una veu com tenia el George Michael, era una llàstima. Però bueno, és una versió que també està molt bé, que també la recomano i que també podem sentir una mica, no? Sí, va, escoltem el Jordi Miquel, George Michael, va. Say it's true, but I'll be loving you always. Until the rainbow burns the stars out of the sky. Always. Until the ocean covers every mountain. It's gonna be always. Escolta, que bé, no? Avui ha estat guai, trossets de grans lletres de la història de la música i us prometem que hi haurà més capítols com el d'avui. Mike, gràcies per l'esforç, gràcies per des d'on estàs avui. Sí. Igualment hem fet com sempre, avui ja fem el 101 programa. El 101? Dels DJs de Lleida amb el Mike Platinas, O sigui que tot un èxit. Mike, gràcies. Passa'l bé. Abraçada a tots, en especial a tu, Manel, i ens veiem la propera setmana a DJs de Lleida amb Manel López Mamomo. I amb mi, Mike Platinas. Adéu. You know I think about you sometimes. If we meet again, will it feel like the first night? I think about you sometimes. Would it be the same if we never said goodbye? I think about you sometimes. If we meet again, will it feel like the first night? I think about you sometimes. Would it be the same if we never said goodbye? I think about you sometimes. Would you go? Would you try? If I took back my life, would it change if I told you tonight? You're still on my mind, Caught up in emotions, I just can't forget all the things that we've been through. I wonder when you're older, am I
you sometime. If we meet again, will it feel like the first night? I think about you sometime. Would it be the same if we never said goodbye? I think about you sometime. If we meet again, will it feel like the first night? I think about you sometime. Would it be the same if we never said goodbye? I think about you sometime. Yujamo, un dels productors que hem ballat moltes vegades a la pista però que no és un nom molt famós. I ara parlem amb el DJ JM Sánchez, que ens porta uns clàssics molt interessants. Hola amics, tot un plaer d'estar aquí amb tots vosaltres una setmana més. Arrenquem sense més preàmbuls amb els temes d'aquesta setmana. El primer d'ells ens transporta a 1943, a Filadèlfia, data de naixement de Toni Basil. Us podem comentar que ha portat la coreografia i codirigit diferents concerts, per exemple, de Tina Turner, David Bowie, Mick Jagger, entre altres. Posseeix el premi Living Legend of Hip Hop i així un llarg currículum en la seva carrera. Per cert, disc platí pel seu exitós senzill Mickey, que precisament és el que escoltarem avui. Va arribar a ser número 1 a la llista Billboard Hot 100 i número 2 a la llista britànica Official Singles Chart el 6 de març del 82. Tota una bona injecció d'alegria. Bé, deixem enrere els 80 per escoltar quelcom dels 90. Ho fem amb un grup d'origen italià anomenat Alex Party. El tema que sonarà avui, per molts, és considerat com un himne de la música dance d'aquella dècada. El crític musical James Masterton va dir d'aquest tema que era una peça de ball brillantment comercial. Don't Give Me Your Life va tenir un rendiment discogràfic brutal. A la llista nord-americana Dance Club, a la posició 5, i a la llista Official Singles Chart, la posició 2, està en 8 setmanes consecutives dins el top 10. Tot això un 11 de març de 1995. Ni més ni menys ja fa d'això 29 anys. Amb vosaltres, Alex Party. Com sempre, què dir-vos que no sapigueu? Ha estat tot un plaer compartir amb vosaltres aquesta estona en Gavina, JM Sánchez. Sigueu molt feliços i tingueu molt bon cap de setmana. Cançons que van marcar una gran època, i és que jo almenys crec que totes les èpoques són bones, sobretot per als que les hem viscut plenament, tant punxant com ballant. Nosaltres marxem, però tornarem de nou la setmana vinent, divendres a 2:15 de la nit, aquí, a la Diari de Santi Roig, a Lleida TV. Com sempre, moltíssimes gràcies, balleu molt i que sempre la música la posi un DJ de Lleida. Adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.